Durant els primers 3 anys del projecte vam fer trobades interterritorials que aglutinaven a membres del propi projecte i ara hem conceptualitzat un cicle de jornades que li diem Horitzó EcoAdapt, que pretén obrir aquestes jornades a altres membres i actors vinculats amb els sectors econòmics del projecte, el turisme, la pesca, el sector forestal i l'agroramaderia. I aquest és el motiu pel qual encetem aquest nou cicle de conferències. Organitzar jornades temàtiques ens permet aprofundir molt més en tots els aspectes vinculats a cadascun dels sectors econòmics. Per exemple, avui hem començat amb el sector turístic al Miracle i això ens ha permès conèixer experiències innovadores d'altres territoris que poden ser importades als territoris EcoAdapt i a la inversa. El fet que hi hagi una xarxa i un contacte entre actors que no només són del projecte ens permet replicar i escalar accions en d'altres contextos. La selecció del tema es fa principalment per afinitat temàtica amb el territori on se desenvolupa la jornada i també per una voluntat o una expressió manifesta del mateix territori. Vam començar amb el sector turístic a la Catalunya central perquè hi havia molt poques accions d'adaptació al canvi climàtic del sector turístic en aquest territori i vam considerar que podia ser una oportunitat per reforçar aquesta connexió amb els actors locals i portar experiències de fora també que ens inspiressin una mica a trobar el camí i el fil conductor cap a l'adaptació climàtica del turisme a la Catalunya central i a tots els territoris EcoAdapt en general. El format de la jornada l'hem plantejat amb un debat prospectiu, parlar una mica del futur que ens espera, en aquest cas, en el sector turístic. Després presentem tot un seguit d'experiències innovadores i casos d'estudis reals. I finalment incorporem visites de camp per veure experiències que estan funcionant i tot plegat aporta un dinamisme que fa que la gent interaccioni, reflexioni i que puguin sortir iniciatives conjuntes en el futur. M'agradaria que d'aquí uns anys poguéssim recordar el cicle de conferències Horitzó EcoAdapt com aquests espais que han generat pensament crític, que han creat una xarxa d'actors compromesos per l'adaptació al canvi climàtic i que ha comportat, juntament amb la pròpia acció del projecte, que s'impulsin desenes d'accions d'adaptació al canvi climàtic exemplars, transformadores i replicables en d'altres territoris que no només siguin aquells involucrats amb el projecte. Amb el cofinançament de la Unió Europea.